Ara, Maria, ja heu acabat l'últim plenari al Parlament, no? I ara sí. Què? Què ens queda, Maria? Bé, què ens queda? Doncs de moment un país que s'han venut a trossos, uns serveis públics privatitzats, unes polítiques que no han canviat, que són les mateixes de sempre, malgrat vam poder en determinat moment doncs precisament posar al centre el debat del dret a l'autodeterminació dels pobles i vam exercir aquest dret. I el vam exercir precisament no gràcies a les administracions autonòmiques, no gràcies als poders establerts, sinó amb una conjunció de desobediència entre el Parlament de Catalunya, el govern i la ciutadania organitzada. I, de fet, són aquests instruments els que ens han portat a defensar molts altres drets, com, per exemple, el dret a l'habitatge, a una educació de qualitat o a una sanitat pública. Però també es queden altres coses, eh? Ens queda una societat civil que no ha deixat de mobilitzar-se, ens queda una societat civil important que està disposada a tirar endavant i ens queda un període de lluita molt interessant. Jo penso que si ens calia algun ajut, totes les trapasseries, corrupteles i robatoris de la monarquia borbònica és un element que ens ajuda. Ens ajuda a qüestionar el règim del 78, que és el que ens va posar en la situació que estem avui. Ens ha servit tota la debacle que significa la monarquia borbònica perquè moltíssima gent s'apuntés al republicanisme. Ens ha servit per demostrar que aquest suposat estat progressista, aquest govern progressista, el govern més progressista, cometes, que hem tingut mai, és un govern que encara és incapaç de posar els punts sobre les is. Entre altres coses, és incapaç de posar els punts sobre les is perquè no hem d'oblidar mai que si tenim el Borbó és també perquè el PSOE, des del primer moment, a la transició, va pactar la monarquia borbònica amb qui corresponia, no? Per tant, jo penso que ens queda molta força i molta empenta, perquè les agressions, com tu molt bé dius, no acabaran i perquè, a més, la recentralització, l'augment de repressió, ho estem veient aquests dies amb el tractament que s'està donant als presos i a les preses, no? Tot això continuarà i molt més agreujat per al tema de la pandèmia del Covid, no? Perquè el Parlament, per exemple, com heu entomat el tema del Covid? Bé, el que hem vist durant aquest temps és que hi ha hagut tant el Parlament com el conjunt d'administracions autonòmiques com el govern de l'Estat un drenatge, una transferència de recursos públics cap al sector privat, amb la finalitat de poder explicar que hi ha una situació d'estabilitat i que el sistema encara es pot reformular i aguantar, quan l'única forma de sortir d'aquesta situació a les portes d'una nova crisi econòmica i social, si és que es pot dir que hem sortit de l'anterior, perquè encara patim els efectes de l'anterior crisi, el que hem pogut comprovar és que el que necessitem és una transformació de les relacions que ens governen i del model de país que avui impera. I, per tant, el que necessitem també és parlar d'uns salaris molt més dignes, de saber com hem de tornar a reorganitzar el teixit productiu perquè la majoria de llocs de treball no depenguin de sectors tan volàtils com són els sectors de la construcció, del turisme o de l'automoció, de tal manera que puguem cercar, mitjançant una economia planificada, un teixit productiu que respongui a les necessitats de la gent. I també hem de poder aconseguir tenir un estat fort en el sentit de que hem de ser nosaltres les que controlem aquells serveis que el que fan és sustentar la vida, una cosa tan important com sustentar la vida. Al final, totes en un moment o altre de la nostra vida hem estat dependents, ja perquè som petites, perquè ens farem grans o perquè per qualsevol circumstància hem necessitat dels treballs de cura que en gran mesura o en gran part assumeixen les dones i també dones migrades en condicions molt precàries i per empreses privades que gestionen aquests serveis públics.
però no només per una qüestió de justícia social, que també, sinó per una qüestió de sobirania. I és que a l'octubre del 2017 vam veure com precisament totes aquestes empreses privades que gestionen aquests serveis que són necessaris per la vida van aprofitar el decret de Rajoy per canviar la seva seu social i per fer xantatge, per dir que el dia l'endemà no tindríem garantits drets tan essencials com són l'educació, la sanitat o els serveis bàsics, com per exemple l'energia, l'aigua o l'electricitat. A mi el que em preocupa substancialment és que encara penso que una gran part de la nostra gent, de la nostra societat civil, no és capaç de reflexionar suficient amb el que està representant l'impacte de la Covid. Quan parlem, i això ho hem fet des del primer dia, no parlem de crisi, parlem de vall de l'economia, etc. El que hem de tenir en compte és que la crisi econòmica encara hi som des del 2008. Aquella crisi no va desaparèixer mai. Estava previst que aquesta crisi s'aguditzés i el Covid el que ha vingut a fer és triplicar-la, quintuplicar-la per més, no? Però quan sento la gent que parla de tornar a la normalitat, aquest és el problema, és dir, a quina normalitat volem tornar? A la normalitat, per exemple, que un país com el nostre, com Catalunya, que parlem de sobirania i que parlem d'independència, ha demostrat que no era sobirà amb coses tan simples com tenir mascaretes. Uh-huh. Un país com el nostre, que havia sigut capdavanter amb la producció de teixits i amb la producció de tot l'àmbit tèxtil, i ens hem trobat que la primera vegada que ens donen una bufetada considerable a nivell de salut, una pandèmia com aquesta no l'havíem vist mai, i som incapaços de poder fabricar les nostres pròpies mascaretes ni els nostres propis cascos per a la nostra gent, no? Un país que parlem de sobirania i que parlem d'independència i hem demostrat que hem estat tocant la ratlla de no tenir prou abastiment d'aliments. Un país que parla d'independència i de sobirania i hem vist que no podíem prendre decisions. I quan les empreses, no sempre les empreses bé, perquè jo considero que no s'havia d'haver aixecat el confinament com s'ha aixecat sense tenir suficients rastrejadors i sense tenir suficients proves del Covid que ens permetés fer seguiment dels casos i, per tant, aïllar els casos, no? Per tant, quan la gent parla de tant de bo tornem aviat a la normalitat, això és el que em preocupa. Primer, perquè a la normalitat no hi tornarem mai més. El Covid ha vingut per quedar-se, en versió Covid-19, Covid-20, Covid-21, Covid-27. Entrem a l'era dels Covids, no? I segona, perquè no és només que no podrem tornar a la normalitat, sinó que no devem tornar a la normalitat. Si alguna cosa ha demostrat aquesta pandèmia és que el sistema és absolutament ineficaç, a part d'explotador, extorsionador, depredador, és incapaç d'entomar situacions com aquesta. Tu ho deies, no? Tot el tema de les cures, tot el tema de la gent que se n'anirà a l'atur, tota la gent que quedarà amb la seva vida destrossada. Això és el que ens hauríem de replantejar. Quin és el sistema que cal que tinguem, quin és el país que cal que tinguem. I jo no penso que hem de tenir un estat fort. Jo penso que hem de tenir una societat conscientitzada perquè el poder, quan més xato sigui i més repartit estigui, millor. I que els municipis tenen que tenir les seves tasques i que la societat civil té que estar organitzada i que el món empresarial té que pensar en el cooperativisme i que hem de mirar no només cap a les famílies i cap al camp, hem de mirar cap a la terra. Tenim una terra destrossada, tenim una terra que l'hem malmesa, tenim una terra i un territori, perquè la terra es treballa, el territori s'hi viu. No, el territori on vivim és un territori que l'hem deixat malmès i que l'estem malmetent contínuament, no? I la terra tampoc l'estem treballant bé. Tenim problemes d'abastiment i, en canvi, tenim terres que no estan llaurades per ningú. Tenim terrenys, pobles, comunitats que no estan vivides, no hi viu gent. Per tant, hem de replantejar-nos aquest maleït sistema capitalista des del principi. I tant de bo aquesta pandèmia ens ajudés a això. Tant de bo. Tu creus que passarà? Bé, jo crec que aquesta situació d'emergència sanitària que ha accelerat, com bé deies, la crisi del sistema capitalista, ens ha ensenyat moltes coses. Ens ha ensenyat a valorar encara més els treballs de cura, a valorar una sanitat pública, uns serveis essencials que facin que tots puguem gaudir
de vides dignes. També ens ha ajudat a estimar més el territori i a lluitar contra aquesta especulació sense límits. I, per tant, crec que un procés de construcció nacional amb perspectiva social i feminista és necessari. Ja no necessari, és que per les nostres vides és imprescindible, perquè si no aconseguim transformar les relacions que ens governen fins a dia d'avui a nivell cultural, a nivell social, a nivell econòmic, doncs la situació cada vegada es veurà més agreujada. I estem contenint, estem intentant fer veure que existeix una estabilitat que no existeix. I com bé deies, el sistema capitalista cada vegada es demostra més irreformable i més devorador de vides. I per tant, sí que cal que busquem i cerquem alternatives. I penso que cada vegada hi ha més gent organitzada, que cada vegada hi ha més gent disposada a sortir al carrer, a baixar als seus barris, a organitzar-se amb les seves veïnes per autotutelar-se, per autoprocurar-se aquells drets que ens són negats de forma sistemàtica. I per això cal una ruptura real. Una ruptura real amb el règim del 78, del que parlaves. Amb tot el que representen els aparells d'estat, l'aparell judicial, que hem vist com ha actuat fa uns dies, no? Aquella Constitució que deia que Espanya és un estat social i democràtic de dret, i el Tribunal Constitucional no només nega el tercer grau a persones que són preses per haver defensat el dret a l'autodeterminació al costat de tot un poble, sinó que, a més, ens nega coses tan simples com el dret a l'accés universal a la sanitat, ens nega lleis que el que intenten és garantir el dret a l'habitatge, i això ha passat amb lleis que han emanat de l'administració autonòmica del Principat, però també ho hem vist al País Valencià. Hem vist com tombaven al País Valencià la llei d'accés a la sanitat universal o la llei per garantir el dret a l'habitatge. I, per tant, necessitem un marc jurídico-polític nou, necessitem repensar-nos, necessitem un estat propi. I quan jo deia fort en aquest sentit, en què nosaltres puguem tenir uns instruments d'assegurament d'un altre sistema i que tot el que fem no sigui sistemàticament negat per un estat que ja fa molt de temps que defensa els interessos dels de sempre i que ja fa molts anys que negocien drets en el nostre nom i que només ha servit precisament per retrocedir en la consecució de drets que tant ha costat, no? En aquesta tradició del associacionisme veïnal del nostre país o de l'anarquisme, que ha estat molt forta i que ha fet, doncs, ha arribat a aconseguir molts drets que se'ns estan cada dia robant més. Bueno, és que hi ha drets que realment no els hem tingut mai. Cert, això és totalment vull dir, cert. Quan hi ha pau social, cometes en pau social, sembla que tots gaudim i estem feliços i tenim dret i tenim llibertat d'expressió i tenim llibertat política, però això ha sigut sempre passat així, quan no hi ha pau social, perquè hi ha pobresa, perquè hi ha repressió, perquè hi ha descontent, aleshores és quan ens donem compte que el que funciona sempre i el que sempre funciona i el capitalisme fa servir és la repressió, no? Tu parlaves del poder judicial, però mira, hauríem de donar gràcies a la tragèdia que estem passant, de que finalment molta gent se n'ha donat compte d'allò que dèiem fa molts anys, la gent que mai vam votar la Constitució i que vam estar en contra d'ella, de que el poder judicial en aquest país no es va moure ni un mil·límetre. I tota la cúpula del poder judicial no són més que la continuïtat de la continuïtat de la continuïtat del franquisme. Com tot l'aparell repressiu ha sigut les mateixes polítiques, la mateixa gent, i dotats de lleis que han canviat de nom, en lloc de la llei d'ordre públic, ara tenim la llei de seguretat ciutadana i la reforma del Codi Penal, etcètera, etcètera. Però, per tant, és canviar-ho tot, aparentment, per no canviar el fonament. I el fonament es diu domini, i es diu repressió, i es diu acumulació, i es diu destrosso, i es diu tot això. Jo penso que això molta gent ho ha començat a veure. A Catalunya hem tingut una situació privilegiada,
precisament perquè hem sigut víctimes directes d'aquesta absoluta dictadura i autoritarisme del centralisme espanyol, no? Però jo penso que hauríem de començar molt, molt fortament a mirar cap a la resta de l'estat espanyol. Molts dels pobles d'Espanya són pobles que no han viscut la nostra experiència. I la nostra experiència l'han viscut a partir d'uns mitjans de comunicació, la TV1, o la 5, o la 4, o la 28, o la 37, no? Que han respost el que han respost, i han respost els interessos que han respost. La gent que vivia a Catalunya i la gent que tenia accés, com fins fa poc al País Valencià, a TV3, com a mínim podien veure unes altres notícies, unes altres imatges, no? Per tant, jo crec que hauríem de mirar molt cap a l'estat espanyol, i hauríem de mirar molt a com fer forces i com fer pinya i com fer comunitat política amb moviments, amb altres resistències que hi ha a l'estat. Perquè jo penso que aquest va ser un dels errors de l'1 d'octubre. A l'1 d'octubre parlàvem i parlàvem d'Europa, que Europa vindria a ajudar, que tindríem el suport d'Europa. Jo ja ho deia llavors, Europa mai ens ha ajudat i mai ens ajudarà en un tema com l'autodeterminació i la independència, com ho ha fet i com ho estem veient. Ens ha ajudat amb el tema de la justícia, de la justícia, no? De que s'apliqués certa justícia amb els nostres exilats, no? Però punt. Punt. Ningú aixecarà la veu per demanar i exigir que es reconegui el dret a l'autodeterminació. I el que ens estan dient és el que ens diuen. Ah, això a partir de la Constitució. Tinguin vostès prou força per canviar la Constitució. Perquè, clar, França té prous problemes amb els corsos i els batons. Els alemanys tenen prous problemes amb els seus territoris que també demanen la independència. Itàlia, tot i que siguin de dretes absolutament, també estan barallant-se amb la independència que demana una part del nord, no? Per tant, no podem esperar res, molt poc, de l'Europa-Estat. Podem esperar de l'Europa Moviments, de l'Europa Resistent, de l'Europa Anticapitalista i de l'Europa que està per les llibertats. Hem de mirar cap a l'estat espanyol, i molt, perquè si no, aquest referèndum que volem no existirà mai. Aquest referèndum que demana més d'una força política no serà possible perquè ja vam veure el dia 1. Si un govern dit progressista ha sigut incapaç de complir ni coses tan clares que van prometre com la derogació de la llei de seguretat ciutadana, si no ha sigut capaç de tirar endavant la derogació de part de la reforma laboral que van fer, com seran capaços de tirar i de prendre's en sèrio la pràctica, la realització del nostre dret a l'autodeterminació, no? Per tant, queda feina al territori i queda feina en el territori de la resta de l'Estat. Jo penso que molta, molta. Mm-hmm. Això que comentes, Gabriela, de que sembla que canvien les coses perquè res no canviï, em recorda molt ara tot el relat que s'està imposant sobre el terme reconstrucció, no? La reconstrucció, la mesa de diàleg, el fet de anar a negociar el dret a l'autodeterminació, és a dir, entendre el dret a l'autodeterminació com una posició negociadora i no pas com un dret inalienable. I penso que això és... Però tranquil·la, ja s'ha acabat la mesa de negociació. Sí, no, ja... S'ha acabat. Vull dir, finalment, el PSOE finalment ha aconseguit convèncer Ciutadans. I, per tant, ara ja no els hi cal el vot d'Esquerra Republicana, ni el vot del Junts per Catalunya, ni el vot nostre. El nostre no el teníem mai, eh? Sí. Mai. Però ja no els hi cal. Per tant, ja tenen els Ciutadans per tirar endavant. I Podemos no ha dit res. Bueno, encara i així, veiem com, d'alguna manera o altra, ara hem passat de parlar d'un dret inalienable, com és el dret a l'autodeterminació, d'exercir-lo per sobre de tot amb determinació, fins a les últimes conseqüències, a entendre com una consecució el retorn de les competències que ens han pres amb la recentralització en una situació d'emergència sanitària en què s'ha aguditzat aquesta ofensiva recentralitzadora de l'Estat. Abans parlaves dels ajuntaments, no? Cada vegada el poder està més allunyat de la gent, cada vegada està més recentralitzat i cada vegada els ajuntaments es converteixen en cambres de gestió, no? De descentralització administrativa, que han de lidiar amb tots els problemes, però sense recursos, sense cap capacitat de poder decidir sobre les coses que li passen a la gent.
I per això són tan importants els contrapoders populars, aquells espais de decisió comunitaris que generen a pobles, a viles, a ciutats, on la gent precisament decideix al marge d'aquestes institucions i d'aquest marc jurídico-polític que ens condemna, no? aquest quadrat, aquestes quatre parets que no ens deixa anar més enllà. Però veiem que ara és una lluita constant per... I els fons europeus, quan ens arribaran? 30.000? De quants? I el fons de reconstrucció, una altra vegada, no? La paraula reconstrucció, perquè ara el fons de reconstrucció també li diem així, aquest que vindrà de l'Estat, quants diners ens tocaran? Com els podrem repartir? És que no es tracta ja d'això. És que no estem parlant d'un nou reencaix dins de l'Estat espanyol. És que no estem parlant d'un nou model de finançament. És que és necessari que veiem la necessitat de modificar el sistema que ens governa, perquè si no ho fem així, si no transformem la realitat actual, per molt recursos que tinguem, seguirem igualment doncs, sense sobirania. Ara mateix és tan ridícul com que al Parlament de Catalunya se'ns hagin admès a tràmit una moció que vam presentar la CUP en la que únicament dèiem, en aquell punt precisament, que el Parlament de Catalunya defensa el lliure exercici del dret a l'autodeterminació. I això s'ha anat més a tràmit. Per què? Doncs perquè en el Parlament de Catalunya no es pot parlar de dret a l'autodeterminació segons els tribunals dels aparells d'estat. Tampoc podem parlar de reprovar la monarquia al Parlament de Catalunya. És a dir, o aconseguim un nou marc, una institucionalitat paral·lela, un marc en el que puguem parlar de la presa del poder, i per això parlem de poder tenir un control sobre els serveis que són essencials per la vida. Sí. El problema és que jo penso que fins i tot el moviment independentista vam arribar a pensar que això era una cosa ràpida, que amb un referèndum ben fet, que amb una llei de transitorietat que ens permetia entrar en un procés de debat constituent i de construcció de la República Catalana, que això ja ho teníem fet perquè teníem la majoria, no? Jo penso que aquest ha sigut el gran error, el menystenir precisament la fortalesa d'aquest estat, de l'estat del règim del 78, que és molt més fort de lo que ens havíem pensat, no? Sí, i potser no només és més fort, sinó que a més a més té controlat absolutament els poders que li calen per exercir la seva repressió. Té el poder judicial, té les policies i si cal té l'exèrcit també. Té l'exèrcit, no? Oh, i tant. Sí, per tant, jo penso que ens hem de situar en un escenari on l'exercici i l'autodeterminació no sé si és llarg o és curt, però necessita molts exercicis d'autodeterminació. Necessita moltes accions, necessita molts enfrontaments, necessita moltes desobediències, necessita, i de fet, si mirem històricament, les grans fites com és aconseguir ser independent no s'han aconseguit amb un sol gest, s'han aconseguit amb molts. I no, quan dic molts, no parlo de manifestacions massives, que això arriba un moment que fins i tot el sistema ho pot assumir. El sistema ho pot menys tenir políticament i tolerar numèricament, si només perquè Europa vegi que en aquest país, aquest estat, encara és una mica democràtic, no? Jo crec que el que hem de fer és de construir l'estat que tenim. I de construir-lo vol dir construir paral·lelament. Necessitem perquè un procés destituent, oi? Des de dintre, amb la correlació que tenim avui per avui, serà complicadíssim. És des de fora que ho hem de fer. I des de fora hi ha passes que ens ha demostrat la pandèmia que han sigut molt útils. Com la gent ens hem organitzat en la meva ciutat, no? Santa Coloma de Gramenet, com ens vam organitzar per atendre a la gent que no podia anar a comprar, com ens hem organitzat, hem sigut desenes i desenes de gent. Ens hem organitzat per acostar aliments a la gent que no tenia. Com ens hem organitzat pels nostres mitjans per ser capaços de fer cistelles de moment per la gent que es va trobar d'avui per demà que no tenien amb què un duro per poder tirar endavant, per cobrir les seves necessitats i les dels seus fills.
I això és un camí que s'obre. I hem vist com ens hem organitzat per anar als mercats i com ens hem organitzat per anar a la pagesia de proximitat a buscar els aliments. Com aquests pagesos i pageses ens han ajudat amb preus que eren assequibles perquè no hi havia intermediaris, perquè no hi havia sistema que es quedés riquesa pel camí, no? D'això n'hem d'aprendre molt. Hem après i hem tingut voluntaris i voluntàries que han anat a fer aquesta feina de cures que tu deies perquè no tenien ningú proper que ho pogués fer. No tenien fills, no tenien gent que ho fes. I hem, i bueno, ho hem fet. Perquè aquests treballs no estan socialitzats, però no? Però això també és ser poder popular, eh? És evident. Això és fer, és prendre decisions malgrat tot i malgrat tot. Per això, sí, sí, sí. I tirar-ho endavant. I això jo penso que és una pràctica que ens ha d'ajudar. Jo mateixa m'he passat fent mascaretes, imagina't. Clar, la meva edat sabem que us hi tothom. Però fent mascaretes, per què? Perquè els primers moments no hi havia mascaretes. I la gent necessitava mascaretes. Les companyes que estaven als súpers no tenien mascaretes. Dic companyes perquè tots són caixeres, no hi ha caixers. No? Els caixers és l'automàtic. I havíem de portar mascaretes. I bueno, ens hem posat a cosir mascaretes. I ho hem fet. I ho hem tirat. I hem solucionat un problema que era greu. I això és una petita cosa, substancial en aquell moment. Però és un exemple de quantes coses podem fer al marge del poder establert. I quantes coses i quants petits problemes, perquè es poden convertir en greus problemes, podem entomar sense que ningú ens doni permís. No, clar. De fet, parlant del poder establert, del sobiranisme governamental, no sé si recordes, Gabriela, quan vam començar aquesta campanya, aquesta legislatura, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya van parlar d'un procés de la restitució a la Constitució. Veníem del 155 i, per tant, era necessari, segons la seva tesi, restituir les institucions perquè així podríem anar, no? Podríem avançar de la restitució cap a la Constitució. Sembla que aquesta estratègia, que potser també formava part d'aquest processisme màgic o d'aquesta teoria de l'en 18 mesos de la llei a la llei aconseguirem la independència des de, el, no? Des de les pròpies institucions, doncs ha estat una estratègia que s'ha demostrat que no era vàlida. Sí, però aquí hi hem d'aprendre tots, eh? Sí, sí, nosaltres també. Perquè tots hi vam estar allà, eh? Oi tant. Nosaltres tampoc teníem plan B. Sí, sí, totalment d'acord. Nosaltres tampoc teníem plan B. I, però ens n'hem adonat. I això és el que no pot tornar a passar. Clar, però no és amb crítica, Gabriela, que comento això, sinó que simplement dic que és una estratègia que s'ha vist que era invàlida. I nosaltres també hem hagut de fer una anàlisi i també hem de fer autocrítica. I també hem de saber que aquesta estratègia, doncs potser no era una estratègia que ens portarà al procés de construcció nacional i social que nosaltres perseguim. Aleshores, en aquest sentit, doncs potser sí que hem de parlar del que dèiem ara, de la presa del poder, del control del territori, de com fer front a tot això. I crec que això que comentaves, Gabriela, aquestes xarxes comunitàries... Em gastaràs el nom, eh? Eh? Em gastaràs el nom. Et gastaré el nom. Aquestes xarxes comunitàries, aquesta manera d'organitzar-se als barris, aquesta manera de poder garantir-nos els drets nosaltres mateixes amb l'organització veïnal és doncs, molt, molt important, perquè és així com aconseguirem autotutelar-nos també el dret a l'autodeterminació del nostre poble. Fixa't, això que deies d'una estratègia fallida, no? Jo crec que potser van ser fallits els temps. Potser va ser fallit el menystenir la duresa de l'Estat. Potser va ser una esperança absolutament absurda pensar que Europa ens salvaria. Però el referèndum en si crec que va ser bo. Va ser bo, el que no va ser bo va ser el silenci que va haver-hi després del referèndum. I clar, a misses dites potser és fàcil dir-ho, però en aquell moment molts i moltes ja vam dir aquí ens hem equivocat, no? Per què? Perquè aquell moment no el vam treballar com calia i no el vam treballar amb la força que la gent ens va donar. No vam ser capaços ni de baixar una bandera, no vam ser capaços ni d'ocupar el Parlament, no vam ser capaços de mantenir la gent al carrer, no va haver-hi força o decisió o convicció per dir el que tots sabem, que la llibertat no és gratuïta, la llibertat té un preu. I que el procés d'exercici d'autodeterminació i d'independència amb un règim encara fort
i amb una gran quantitat encara de ciutadania de l'estat espanyol i de casa nostra que no estan per la feina, que calia i calia i calia molta més força i molta més convicció. Jo penso que això és el que hem après, i per això jo deia abans, tenen que haver-hi molts referèndums, molts, i hauran d'haver-hi moltes batacades, perquè l'autodeterminació i la independència, això ho he dit fins a la sacietat, estan lluny o a prop. Tot depèn del risc que siguem, que estem disposats a córrer, del risc personal i col·lectiu que estiguem disposats a córrer. No hi haurà independència i no hi haurà determinació sense assumir un grau nivell de risc. I això, pues, ho hem de pair i ho hem vist després. I ho veurem ara, perquè dissortadament l'estat progressista ha sortit i possiblement sortirà consolidat per lo que es veu, no? Per lo que es veu després de la pandèmia, a menys de que una part d'aquest govern progressista, que no volien la casta i no volien formar part dels clàssics polítics, es plantegi. De moment això no es veu, no? Per tant, jo penso que estem en el camí que estàvem. Resistència, desobediència, i aquest altre terme que és tan tontet vist ara, no? La unilateralitat. Ni unilateralitat ni bilateralitat. Carrer, lluita, organització, consciència, estímuls, risc, molt de risc, molt de risc, i endavant. És les històries i els canvis forts i els canvis radicals s'han fet així, jugant-se-la amb convenciment, amb decisió i amb molta solidaritat entre nosaltres. Jo ho veig així.